Hola, bon dia, soc el Pau, estem a la Diada Poble Nou i anem a fer un 4 de 7, jo faré la segon. Espero que us agradi. Ah, molt bé. Per l'11 de setembre, de Sant Jaume. Ara on grava això? Aquí. Al mig. Ara mateix està gravant. Pots dir alguna cosa. O sigui que grava tot el que mires, no? Vinc a fer-vos d'escaleta. Hòstia, merci. Quin detall. Estan bé. Vinga, tanquem ràpid. Sí, Estan una mica tancades les vostres. Agulla, lateral, s'agulla, primeres i bé. Bé, peus, Laura? Aquestes dues estan més tancades, però està bé. Aquestes dues. Sí, bastant més. Nels, un pel menys, sisplau. Sí, la nova reina, un pel menys, sisplau, company. Laura, digues el que demana el Merci. vídeo. Que no us obliu gens, vale? Afluixeu una mica aquí. Gens? No us obliu gens. Sobretot tu. Afluixeu tots, Conde, Bernat, afluixem bé, vale? Menys, Laura, menys. Saluda a la càmera. Mira que m'agrada. Una miqueta de primeres, Laura. Una miqueta de primeres i menys agulla. Laura, menys. Joder, dale, que lo mismo. Más cerca de mí, ¿eh? Yo estoy recto con él. Vale. Agarrant un pèl. Una miqueta, que m'adoni que estic mirant. Pero es que estoy trabajando sentado, tío. Que trabajes primera, hombre. Ya no puedo yo. Ya, pero que si no, después vamos. Una mica d'esquerra. Torti, esquerra. Afloja a la izquierda. Ferran, més canya, va. Ara. No me voy, Ahí tiene que abrir más. Pide! Mirem això, Saluda, sisplau.
Merci, mestres. Gràcies, Bou. Hasta luego, cocodrilo. Era una entrapada de la família Nelo. Bé? Sí, no? Ens hem juntat una mica... Han robat una bamba, nene. Bé. Bé, no? Puta! Aquest és bomber i és xusma. Tu sí que ets xusma, Poli. Yeah!